i és un desfici. Miraràs d'encastar els pius, de suro, sense trencar la taula. Faràs un moble, gemegant, si no encaixa la polleguera. Fusta amunt i collons amunt. Una tossuda decisió. I tot serà després silenci. Car no tindràs la peça justa, la prendràs en el moment just. I buscaràs la teua peça entre els racons durant molts dies, car buscaràs honestament, iradament, sense esmentar la mare del que ha dissenyat cada peça del fotut moble. Pot ser t'estafen, o pot ser s'enriquen, pot ser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no tens moble, i tu greument has escollit. Després del teu silenci estricte, reclames decididament. I passem a la segona part. La segona